Alumnes de sisè d'aquesta escola us venim a presentar el festival que hem preparat per a vosaltres. Els protagonistes d'aquesta funció són tots els nens i nenes de sisè, que ens hem preparat amb l'ajuda dels mestres Raquel i Isa López, us dediquem amb molta il·lusió. Esperem que us agradi molt. Per començar, tenim la gran banda sonora del Senyor dels Anells, interpretada amb la flauta, triangle i tambor, pels nens de 6è A i 6è B. Comença la funció. A la banda sonora de Pirates del Carib. Un fort aplaudiment per ells. Doncs a la propera
actuació, els bessons de l'escola Marc i Joan Agudelo s'acomiaden interpretant al piano la cançó de la cantant Adele titulada Sem Like You. Aquest instrument és una mescla d'instruments que és com flauta, acordió, flauta i més instruments. I es diu melòdica.
anys. A continuació us presentem a les vostres companyes Magda, Elodie i Adriana, que han fet un ball de la cançó Get Ugly. Esperem que us agradi a tots. Oh my God, this girl straight and this girl nah. Tipsy off that piece of rock. Jeans so fat, I can still lose change. Bring it down back, girl, do that thing. Per seguir amb la festa tenim a la coral, la Oiam i la Loa 6è A, que ens faran la cançó Enrique Iglesias Bailando. Un fort aplaudiment per elles.
Hallelujah. Girl, sing your hallelujah. Girl, sing your hallelujah.
I per últim, volem agrair especialment a una mestra que és nova a l'escola, només d'aquest any, però que ens ha ajudat moltíssim a l'hora de cantar i fer un vídeo.
però que no és ni catalana, ni espanyola, ni andalusa, ni madrileña. Molt bé. Pensat que us ha ajudat molt a parlar un idioma que no és el nostre, que és l'anglès. Entonces, sisplau, que és una fotografia que es va fer amb tot el grup amb el que heu estat junts aquests últims anys. No us podem donar, ara us donarem